Com es mereixen les grans ocasions, el Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona serveix cada 10 anys d'escenari per presentar les festes dezenals de Valls a tots els vallencs de fora vila. Una tradició que és el preludi de la inauguració de la festa i l'acte que serveix per confirmar que la capital de l'Alt-Camp ja ho té tot a punt. És una tradició venir a presentar les festes dezenals aquí pels vallencs de fora vila. Avui és un goig per nosaltres que a la sala del Consell de Cent de l'Ajuntament hi haurà molts vallencs de fora vila que viuen a Barcelona i també és un agraïment a l'Ajuntament per l'hospitalitat que va fer al seu dia els vallencs que viuen aquí. És una tradició venir aquí a presentar les festes dezenals. L'alcaldessa de Valls i la tercera tinent d'alcaldia a l'Ajuntament de Barcelona, Laia Bonet, que és vallenca de naixement, van presidir aquest acte que va comptar amb una conferència sobre les vivències de les dezenals a càrrec de Josep Maria Selva. Però el moment més esperat i emotiu va succeir al final, amb els pilars que la colla vella i joves dels xiquets de Valls van alçar al pati del consistori barceloní, símbol de l'ADN de Valls, però també com a element principal de les dezenals. La capital de l'Alt-Camp ja ho té tot a punt per donar el tret de sortida oficial divendres que ve a les dezenals. Segons l'organització, la pandèmia només ha obligat a reformular 15 dels 525 actes programats. Ja s'han venut 32.000 entrades i hi ha 14 funcions esgotades, com el concert d'Oques Grasses o el de l'Oreja de Van Gogh i Rosalén. Finalment, les festes comptaran amb més d'un centenar de voluntaris. Que és l'ADN en si de les festes.